Soc la Clàudia Manyà, coordinadora del curs de formació sobre intervenció comunitària als serveis socials bàsics, que us oferim des de la Fundació iSocial. El treball comunitari com a forma d'intervenció social fa temps que està present en els debats acadèmics i professionals i en l'orientació de moltes polítiques de benestar i de serveis socials. En els darrers anys hi ha hagut una embranzida especial en l'impuls de la dimensió comunitària en les estratègies per repensar i enfortir els sistemes de serveis socials, tant les impulsades per alguns governs autonòmics com les que han promogut alguns ens locals. Donarem a conèixer l'aposta comunitària del Pla Estratègic de Serveis Socials de Catalunya, del 2021-2024. La intenció és aprofundir el coneixement del marc de referència del treball comunitari als serveis socials bàsics. En concret, el Pla Estratègic de 2021-2024 insta a cercar l'encaix del treball social comunitari dins de la xarxa social d'atenció primària, tenint present que qualsevol professional de la intervenció social pot treballar des de la dimensió comunitària. Aquesta dimensió significa incidir en les causes que generen les situacions de vulnerabilitat i desplegar accions preventives que millorin la cohesió social, l'empoderament de la ciutadania, la criança positiva i la vida independent i l'autonomia. Aquest curs de formació vol donar resposta a aquests dubtes i dificultats a partir d'una visió pràctica per als diferents escenaris de la intervenció social, per mitjà d'eines, referències, exemples i experiències dels i les pròpies participants al curs. Aquest programa de formació-acció s'adreça a professionals de serveis socials d'institucions públiques i d'entitats del tercer sector que volen avançar en una mirada i una orientació més comunitària en la seva pràctica professional. La formació s'ofereix tant en línia com de manera presencial. El programa té una durada de 10 hores i mitja distribuïdes en 6 tallers. Oferim diverses edicions obertes al llarg de l'any i també oferim edicions a mida per a ajuntaments i organitzacions del tercer sector.